Lo del buenisme, yo soy more merifo que bueno. ¿Vale? Yo con tingones intenciones pensé que tengo un este. Y muchas veces los parles enseñan sobre cómo enseña o quizá de enseñar y tampoco es muchas sorpresas. Muchas sorpresas y no siempre bones. Ahir, por ejemplo, en una reunión que van a tener a un no a un responsable de la Consellería de Educación, sino de una otra consellería, vamos a abordar el tema de la educación igualdad. Y bueno, ya bien, eran representantes de diversos sindicatos, y va a haber una compañía de un otro sindicato, pero más joven que yo, que cuando el dirigente va a decir que hem de fer que la igualtat entre les escoles, va dir, però clar, és que els profes tenem que instruir, s'educa en casa. Clar, quan sents aquestes coses, llavors que t'entra un sentiment de, no sé, a mi se'm va trencar el cor, vaig dir, com és possible que no és possible, és possible encara. I no només formació com a tal, sinó també conscienciació de quina és la nostra tasca i la nostra responsabilitat davant del nostre alumnat, que no és, en el meu cas, no és ensenyar-los el present simple ni els phrasal verbs en anglès, sinó és fer-los despertar el coneixement d'una llengua estrangera a altres cultures, i això, el currículum, si se segueix, realment no s'ensenya el que és important. La meta quina seria? Que poguessin fer el currículum les persones que tenen la finalitat de formar de manera integral el nostre alumnat. No només ensenyar-los a tindre unes competències bàsiques que realment aquestes competències tampoc es van ajudar gens en el seu dia a dia ni tampoc es ajuda res a crear una consciència crítica ni saber com enfrontar-se al món. Amb una calculadora i amb Google ho tens tot, tots els coneixements que s'han, tots els continguts que apareixen en el BOE de la LOMQE els pots assolir, però no pots formar-te d'una manera integral. Bé, jo sé que Molín parlava de les contradiccions i de les contradiccions són les que fan avançar aquestament, però jo crec que les contradiccions hi ha un punt que caldria plantejar-les una mica encara. Primera, jo no sé per què hi ha aquesta espècie de resquemor a la paraula professional. Jo soc professional de l'ensenyament, clar que sí, i pretenc ser doc. Per això m'estan pagant. Me pagan perquè sigui professional d'ensenyament, no perquè sigui professional de plantar faves. Jo no me plantaria, doncs pagaria per plantar faves. Se me paguen per ser professional d'ensenyament, seré professional. Per què? És que crec que la paraula professional no l'entenem bé, o la més bé és una sèrie de coses. Professional no s'acabarà de dir, professional és altres coses. Professional presenta això que hi ha a missa. Això és el professional. El professional és agarrar i atendre l'alumnat. És fer tot el que està comentat, això és un ser professional de l'ensenyament. I això és el que ens pertoca. Jo penso que si estem així és per a ser millors professionals de la feina que estem realitzant. I sé que el debat fa anys que està en els MRP, si ja no sé, als 80, que estava el debat sobre si era professional o no. Crec que agafes el projecte que és el professional i és el professional justament el que està preparat per a saber si ha d'ensenyar anglès, com ha d'ensenyar l'anglès, com ho ha de fer, quins són l'alumnat que té davant, com ho té que plantejar, com no fer el que s'està fent en aquest moment en el tema de l'anglès, per exemple, com s'ha fet per exemple en l'escola, jo suposo que en aquesta hi ha moltíssimes més, plantejar en lloc d'agarrar i fer una àrea en anglès, plantejar que se faci una hora més d'anglès, sense anar més enllà, si anem en aquesta mateixa línia podem agarrar i llegir conforme s'ha de llegir un article en el que dia que no serveix de res este mes del primer cor de bilingüisme, donat que per exemple en el bilingüisme estem parlant de bilingüisme a nivell de l'estat, no a nivell d'ací, una cosa completament diferent. Si parlem de bilingüisme, per exemple, en Madrid, el que estem parlant és ensenyar en anglès. I s'està provant que no serveix de res. La competència no s'ha millorat per això. Per tant, és inútil. No, el professional no és difícil. El professional és aquell que sap el que té davant, sap quina és la seva feina. I això és el que pot tindre la ètica en la seva feina, perquè sabrà el que està realitzant. I d'això és el que voldria jo que m'ho plantejaré clarament des que estem ací. Què vol dir quan som professionals de l'ensenyament? Què vol dir el que és plantejar davant dels alumnes? Què vol dir quan hem d'avaluar? Què hem d'avaluar? Com ho hem d'avaluar?
per exemple, el que fins ací, evitar que assignar qualificacions que no se basen en les capacitats dels educats, per exemple. O altra, com per exemple, buscar que els exàmens siguin aplicats als alumnes quan es prevé essencialment que ja estan en condicions de poder-lo aprovar. No simplement perquè toca que és el dia tal qual. O, la última, que estàveu parlant de verd i de tota la bandanga, dit siga de pas, a mi m'importa un pito, que això ho he dit moltes vegades, ho dic així, i ho torno a dir, que vinga el senyor Bert o que vinga que li dona la regalíssima gana. Després de 34 anys ensenyant, ja he tingut l'onces i tot el que dona la gana i seguir ensenyant exactament igual. Per tant, no me preocupen el més mínim i això senyor. El que poden fer és agarrar i anar-se'n a algú. No me preocupen. Per tant, el que sí que m'interessa per exemple és això, quan estàs en taxa, exàmens departamentals, que sí que ahir són de revàlides, aquestes famoses que també hi ha en un sobre tancat que és obligat des d'hora i si no és obert, doncs és que si el món es cau, passa alguna cosa rara. Procurant conèixer i avaluar el contingut del que hi ha ahí dins. Nosaltres anem a avaluar, nosaltres hem de saber el que anem a avaluar. I si no estem d'acord, no passem o fem el que ens dona la regla gana. Perquè com a professionals el que ens interessa és educar els xiquets, no fer-los passar-los unes proves X manades per no sé qui, per a no sé què. Però això és per professionals, no ens enganyem. Això és ser professionals. El no ser professionals és agarrar i complir a rajatabla allò que li mana una administració en funció d'una sèrie de condicionants polítics d'un moment donat. Això és no ser professional. El ser professional l'altre. I ara estem parlant de selecció, perdoneu que acabem un poquet la paraula, perquè justament una de les raons per les quals els companys volien que estigui així és l'efecte d'haver estat en un tribunal d'oposicions en este mes de juliol. Deu ser molt. No he triat els millors professionals. Demane disculpes. Però és que la prova que tenia davant no em permetia triar els millors professionals. I la primera cosa que hem de buscar, més enllà de la formació inicial, que també és difícil, també és el sistema de selecció del professorat. Canviem-lo. Perquè si no, no anem a trobar professionals. Anem a donar perfectes persones que saben agarrar i muntar una parella molt bonica. Pensant, últimament, els fabricants de cartolines i de plastificadors són quan de passar aquí. És cada muntatge que munten allí que és impressionant. Ara deien que siguin professionals i jo reivindic que ser professional. No, no va passar per fer. Jo estic d'acord amb el tema de la paraula professional, jo no la demonitzaria en absolut, perquè sé que ser professional és exactament. El que tampoc he de pensar és que per ser mestres hem d'estar 24 hores al dia, tal, no. Per què? Perquè el que necessitem és també tindre vida pròpia. Perquè un bon mestre aquí té una bona vida pròpia. Quan un no té una bona vida pròpia, no té un bon lloc on, quan acaba, i ja després té doncs, una família, té una relació, té uns amics, si aquesta persona està plena després de la seva vida, en les seves hores que no són de docència directa, d'estar en el treball, d'estar en l'aula, d'estar a l'escola, quan torni, el dia següent, estarà estupendament. El que no pots anar tota la nit tota carregada de tots els problemes del món mundial. Per què? Perquè tu portes 34, jo porto 39 anys de docència. Dic, perquè jo a banda de que he estat fent mestra, tu pots estar fent de mestra a la universitat, tota, però he continuat fent docència i estar molt en contacte amb la problemàtica diària de les escoles. I penso que hi ha un moment en què jo m'he trobat a professionals, o millor dit, a mestres, que han dit que han dedicat la seva vida i realment estan tan obsessionats en el tema de aquest mestre que ell vol ser per lo que siga, que a vegades tenen un greu problema. Per què? Pues perquè tenim que saber equilibrar. Hem d'equilibrar la vida professor, la vida professional, la vida personal i les relacions que estem tenint per ell. I respecte al tema dels currículums, també estic d'acord amb el que ha dit, no? Perquè el currículum que haurien d'aprovar a rastres de les lleis o lleis tindria que ser un currículum molt bàsic, molt curt, molt d'objectius que diuen, bueno, això sí, home, hem de saber llegir, s'ha de saber escriure, s'ha de saber tindre una cultura d'expressió oral i escrita, o sigui, hi ha coses que són bàsiques que la gent hem de conèixer i després a partir d'ahir desenvolupar, no? Però després, com veurem, és que quan un mestre arriba i es troba en la seva aula i es vingui bé a cada xiquet, veurà realment què necessita aquesta aula, què
y cómo podrá desarrollar ese currículum. Porque es de ver que cuando más euros desenvolupes y más cuadricules y más views, ¿qué es lo que ha pasado durante los estos años? Que todo ha sido normativizado. Nos han dicho hasta ahora que tienen que ser, y perdoneu, anar al servicio. Que los horarios tienen que ser de un cuarto de hora. Que no podem, tal, que hem de fer això, això, això. La quantitat de normes, de regulacions, d'instruccions... Jo en la vida he vist cosa igual en aquests darrers anys. Llavors, què passa? Que quan hi ha tanta normativa, quan ens diuen tot el que hem de fer, al final la gent no ho coneix, però sempre el pots pillar. Ell té una inspecció educativa, que en lloc de ser una inspecció que recolza, que acompanya, que ajuda, que serveix de pont, va a pillar-te i sempre el pillarà. Però diu, no us fas tota la normativa, sempre n'hi haurà alguna cosa que no ho fas bé. Sempre n'hi haurà, ah, mira el que posa la lletra, este, este. Per tant, una de les coses que he de donar al principi és, els mestres el que menys necessitem són normes. Necessitem les normes bàsiques, una normativa bàsica. Alleugerar-nos de paperassa. Alleugerar-nos de tanta instrucció, tanta resolució, tant de projectes, tant de programes, programa... Bueno, sí. Jo l'any passat, en les instruccions de començament de curs, vaig intentar fer una cosa que no... que quasi sempre dia, ho faré, però ho vaig intentar, perquè no me'n vaig sol sense fer-ho. I què és el que era? Era tots aquests enllaços que anaven en instruccions, cada article que enllaçava en una altra norma que desenvolupava aquest article. I vaig començar a però jo soc de lectura, jo soc de paper. Jo o vaig al col·le i veig els col·les o jo l'observació virtual o l'inspecció virtual, a mi no, no va, no va a mi, no jo, no, o sigui, de l'holograma no, jo tinc que tocar, perquè soc de l'època de tocar, si no m'hi toqui, no. Bé, llavors vaig començar a fer tots els papers. I va començar la cosa, i ja vaig dir no, parem, parem. Seré incapaç de llegir-lo tot, i a més estic fent-li un mal greu a tot el paper que estic gastant. Perquè era no, o sea, no vaig poder arxivar-ho tot, no vaig poder traure tot. Va ser impossible. Si jo, que teòricament em dedique a llegir-me tota la norma per a saber com s'ha d'aplicar, orientar i tal, què pot fer un mestre? Impossible. Impossible. Però clar, tens sempre aquesta angoixa de que algo no sé. Algo estaré fent malament. Segur que me s'escapa alguna cosa. Quan l'únic que tenia que estar pensant els mestres és, vaig a fer l'aula, sé des, en quin nivell estic o en quins nivells porte i què estan demanant-me. Què està demanant-me aquesta aula de classe? I, per tant, qui pot fer això? Pues pot fer això només un professor èticament compromès. Un professor que veu a l'altre i que el mira i que sap que aquests xiquets que estan assentats estan veient una figura, una presència que els dona seguretat, que els dona companyia, que els dona camí, camí de caminar. I els diuen, mira, mireu així, mireu allà, feu aquest projecte així, anem a tal. I això sí que ells treballant com a bèsties. Perquè jo ho he vist. I no es cansa. I el mestre tampoc es cansa. No es cansa ell. En aquesta aula passa el temps volant. En els quarts d'hora, es fa interminable, no, és que sí que diuen ara, una altra, ara què, ara què, ara què. O sigui que mentre un no és reís, o sigui, realment no creem ni ser clima ni ser. Per tant, el que jo volia dir era que el currículum, quan jo estic millor, quan més bàsic millor, que el professorat és molt un tema d'actituds i d'autoformació i de saber que realment vull dedicar-me a la professió de docent, vull ser mestre. I ho hem donat des de zero, no, no entre dins, zero no, de primer cicle infantil fins a la universitat. I sí, són els mestres que hem d'estar, és que realment s'ho creuen i volen. Eh? I no utilitzar-ho com una... perquè, clar, el problema que tu dius, jo a mi no m'han donat res de pedagogia ni res de didàctica. I és el gran problema, i és el gran tema que encara no s'ha abordat en els instituts. Perquè per a mi, l'època de secundària és una època tan fonamental, tan bàsica, i de que tanta dedicació tenien que prendre com el primer cicle infantil o el segon cicle infantil, sobretot el segon cicle infantil. Quan diem, és de 3 anys, bueno, doncs és de primer d'ESO i és de segon d'ESO. Són material sensible. Material sensible.
i pensem que com ja vam soles, no tenim que convidar els pares, ja no, no cal que comentem a les estranyes, però jo diria que tenen tant de problema, no? tanta falta d'estima i de mirar-los i de dir per a on, bueno, és que estan en l'època més important de la seva vida, on més desorientat estan. Per tant, ahí lo necessitem sí, o sea, sí o sí. Como me digo, eso de sí o sí no me gusta. Pues sí o sí necessitem els bons mestres en secundària. Necessitem en tots els llocs. Però és que en el tema de infantil primària, que és com el dient no, el valor se le supone. Casi tot supone. Entre el infantil, el 95% són boníssims. El 100%, casi. Però són tres molt bons. Perquè tenen que ser-ho, si no, no poden estar en infantil. En primària, pues també. Però ja quan arribin a la secundària pareix que això no siga tan necessari. I és on més necessari és. És absolutament necessari. Ahí és on tenim que exigir l'ètica del professor. Que se senta mestre. I l'ètica l'hem de reivindicar, però exigir també. Exigir. No podem passar, jo de la meva assignatura, jo no ho diuen molt, no? Però jo no he vingut així a cuidar. Jo soc professor de matemàtiques. Perdó, soy primero en matemáticas y que tú eres una persona, un profesor, un profesional, un docente, que está ahí en front de estos alumnos, tienes que saber cómo arribar a ellos. Bueno, muy interesante. No, anem. Primer que res, anem a passar ja al doctor de paraula perquè parleu i digueu vosaltres. Dos cosetes. La primera, una ajuda a provocació abans de que s'hagin així. Perquè m'ha venut allò de que jo personalment, és una opinió molt personal, compartida per la certesa, allò de que l'educació privada no hauria d'existir. Per què no hauria d'existir? Pues per allò de que s'ha dit així de que la família educa, i per tant, la educació educa en cada família i en l'escola o en l'institut s'ha inscrit. Això és el gran perill, això és el gran perill. Jo no vull que cada família eduqui. Educar-s'hi com a complementàriament me sembla perfecte. Però jo no vull una família que eduque al nano o a la nana en dir-li si te peguen, tu pega. O, pitjor encara, abans que te peguen, pega. O, no parlem ja d'armes de foc als Estats Units i coses d'aquest tipus. Vull dir, i això no ho vull. O sea, fa falta una educació social, ètica, que siga igual per tot el món, on se respecte, en la línia que anava Ramon, aquesta pluralitat, tot cap, tot és possible, tot és respectable, i poder convivir. I això se té que fer en una educació pública, perquè el moment que és una educació privada i n'hi ha un ideari o una ideologia, estem fent, estem segmentant la societat i estem fomentant pues, la desestructuració social i l'enfrontament. ¿Vale? Una família que diga, no, tu necessitaré, no vagis, no t'ajuntes. M'enteneu el que dius, no? Això com a provocació. Rememprenguent un poquet el tema, jo agarraria també el que ha dit Ramon del tema de les oposicions, per centrar un poc la cosa, ho he sentit per ell, i l'últim que ha comentat lúdicament. Clar, el tema és així, el tema és que el model que tenim de selecció del professorat, i jo diria que fins i tot de formació del professorat, formació inicial i fins i tot formació contínua, està basat en els coneixements públics. O sigui, quan tu valores a un professional docent, estàs valorant les seues competències professionals, però vinculades directament als seus coneixements científics o nivell científic. Però per a res, en cap moment, se valoren aspectes tan importants o tan fonamentals, que encara que no t'agrada el tema de competències, com la competència emocional, la educació emocional. Mireu, en el món de l'empresa, i ho dic per el llenguatge, que les paraules no són neutres, i el llenguatge neoliberal de l'empresa va calant i va arribar també a l'educació, en el món de l'empresa ja se comença a parlar, no, ja fa molt de temps que se parla, de clima laboral i clima de treball. I s'arriba a una conclusió molt ràpida i molt senzilla. Quan millor és el clima laboral i millor és la cultura d'empresa, els resultats millor. S'augmenta la productivitat, s'alcança l'objectiu, se veu vinculat sous, salaris i altres aspectes a l'assoliment d'objectius i la cosa rula, però increïblement bé. Per tant, el clima i la cultura és fonamental. L'educació és exactament igual. El clima d'aula, la cultura d'aula, el com se repeteix, tu dius que no t'agrada la expressió virtual, tu tens que anar, veure, tocar, respirar, transpirar, i aquesta cultura és la que fa que les coses vulguin o no vulguin, és com la base, és la base, és el caldo de contra. Val?
Per tant, si en una aula hi ha un clima emocional, un clima emotiu, i se somriure, i se preguntar dia a dia, i se parlar-li a cada nano el màxim respecte i a cada gana, o com faig jo, com a regla sagrada, el primer dia amb el nom dels meus alumnes. Regla sagrada, o sigui, no és el de verd ni el de roig, és en el nom, perquè és bàsic i és fonamental. I aquest clima emocional és fonamental perquè l'educació funcioni. Però tot això, com molt bé diu Ramon, no se valorarà. I després te trobes en un tribunal d'oposició, que jo també he estat, i resulta que ve allà un advocat que te fa una d'això, que te deixa la boca oberta i dius, joder, si sap este. Però després dius, este en l'aula, dius, mare meva, no voldria ni veure-lo. I me l'imagina en l'aula, no voldria ni veure-lo. I això com ho solucionem? I això com ho solucionem? I per ahir voldria també que anàrem, perquè, per almenys a nivell de MRPs, quan parlem de formació inicial i sobretot de selecció de professores, sí que tenim aquest problema. Com fer, i és un problema que està damunt la taula, inclús fins i tot en estaves de mobilització, o sigui, com fer aquesta selecció de professores? Com ho fem això? Com us ho guisem i com us ho mengem? Perquè fins ara el model està, un model purament conceptual, academicista, de coneixement i nivell científic. És l'únic. L'altre se li supone. Bueno, és el vostre torn, paraules. Pere. Mira, yo pel que acabo de dir, pel que estava dient... Bueno, no sé si hi ha que passar... Sí, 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 bueno. Si no, no se va parar. Si no, no se va parar. Pues para que quería, Ramon. Ramon, yo també vaig estar en un tribunal de oposició en el mes de juliol i jo em vaig enfadar en els preparadors dels xavals xiquets i xiquetes ja a distància que venia a presentar-se. Resulta que totes les persones que van venir a presentar-se porten un nivell de legislació que jo, en l'actualitat, directora, no me les crec, però se buscaven les. I les dominaven totes. Després, a nivell de tots els psicopedagogs, pedagogs del món mundial, se sabien tots, els enunciaven, els mesclaven dins de la normativa. Però quan tenien que ensenyar, perquè el supòsit era ensenyar